El barranc del Gendà, on Càritas té en marxa un taller d'inserció sociolaboral, és una de les zones on es van produir més desperfectes. L'entitat ha valorat les pèrdues amb més de 20.000 euros entre la maquinària i els arbres fruiters que hi havia plantats. Ara la prioritat és arranjar el camí per accedir-hi. Amb el que és la riuada o la torrentada se'n va anar molta terra i clar, hi ha quedat el camí amb uns sargais i unes síquies i fa intransitable un poquet aquest pas. Encara tenen feina les brigades municipals que han de retirar els arbres que varen caure. Ajuntaments com el de Ferreries atenen els que encara avui sol·liciten que els treguin les restes que hi ha a les seves cases i redacten una llista per conèixer els estralls del temporal als seus municipis. En aquest es van registrar precipitacions de fins a 152 litres per metre quadrat en 24 hores. Hi ha gent que, bueno, que ha sofert uns danys i realment clar, estan preocupats a veure si l'administració pública els hi pot sortir a camí o no. Cosa complicada perquè arrelant de propietats privades. 5 dies després del temporal, les destrosses són encara visibles. A cada poble de l'illa en veiem el rastre. Arbres totalment tombats i arrencats, aquesta és la imatge que més es repeteix. També senyals de trànsit destrossades, a l'igual que les teulades d'algunes naus industrials. A la costa també són patents els estralls del temporal. Algunes platges, com Sant Tomàs, Vinigaus o Esbot, gairebé han desaparegut. Aquest va ser el pitjor de tot, perquè va entrar sobretot d'aquesta banda i es va notar moltíssim. La gent se n'ha adonat que segons quines voreres ja no es poden tombar. Quan es comptabilitzin totes les destrosses, el Consell es reunirà amb els ajuntaments per fer-ne una valoració.